Friki, friquisme, sense vida social, sense vida, tancat a casa, vampir. Aquesta és una de les moltes coses que diuen de la gent que és friki o que li agraden molt els mangas, animes, jugar a videojocs i coses aquestes. El que passa és que fins feia uns anys, sí, friki era això, però ara, diguéssim, aviam, tothom és friki. O gairebé tothom. No sé, aviam, segons la definició del diccionari, que ho he llegit, eh? Friki és qualsevol persona obsessionada amb una cosa. Llavors, pues, el Messi és un friki del futbol i tu ets un friki dels meus vídeos. Ha! No, va, en sèrio. Bueno, hi han alguns jocs que sí que són frikis, frikis de tota la vida, que, per exemple, són jocs que acostumen a mirar o acostumen a anar per, no sé, per reunir-se o fer algunes coses rares. Primer de tot està el Friki Test. No sé si són 20 minuts o mitja hora de preguntes en què tu, no s'ha encarregat, en què tu has d'anar responent tot, i al final de tot et diu comprovar i et diu quin tant per cent de friki ets. Crec que a partir del 60% ets el déu del friki, del friquisme, i hi ha una altra cosa, hi ha un super friki, però jo, per exemple, crec que estic en friki normal, que és un 37%, crec. El vaig fer l'any passat el mateix test i em va sortir un 35%, això vol dir que en un any he pujat un 2%, no està malament. També un lloc que no recomano per seguir perquè és com en plan burla, a part per riure també, però està la Friquipèdia. Totes les tonteries que heu sentit estan aquí, i les que no heu sentit també. És que només cal anar a pàgina aleatòria. A l'asno del rec. Bueno, això sí, està en castellà, en català crec que no està, però hauria d'estar, però bueno. Bueno, també està, hi ha blogs i això, aquest és el que jo a vegades vaig a mirar per passar el rato, que és entierradefrikis.com. Hi ha moltes tonteries, però bueno, no us ensenyaré grans coses. També els frikis acostumen a jugar a o a jocs de rol com Dungeons and Dragons. Bueno, és que em distreu això. Aviam, què més? Sí. També, bueno, juguen a jocs com Dungeons and Dragons, que és un teatre, rol, bueno, moltes coses juntes, ja ho busqueu per la wiki. També està jugar a cartes, com per exemple Magic, bueno, el joc de cartes de Magic, que alguns ja ho sabreu, o si no, jugant a Yu-Gi-Oh! Però Yu-Gi-Oh! No és un joc tan friki, o sigui, tu pots jugar a Yu-Gi-Oh! I no et pots considerar friki, però si jugues a Magic ets un friki total. Com jo! Bueno, després està per... Això no és gens friki, o sigui, lo següent, això, la pàgina web brutal, de Cuánto cabrón, cuánta razón, vaya gif, bla bla bla. En què molts xistes que expliquen, pues si ets... Almenys si ets... Ui, perdó. Si ets gamer, ho entendràs, almenys tots. I si ets gamer friki i tot lo de més, també. Bueno, no, deixa de mirar, que si no veureu moltes coses. Després, llocs de reunió dels frikis, gamers, gent amb cosplay i coses d'aquestes. A Japan Weekend. Això no pot fallar mai. Va ser fa poc, així que us haureu d'esperar l'any vinent. Ho fan a la Farga de l'Hospitalet, bueno, gairebé al final de la línia 1, ja ho buscareu. Ho fan més o menys per aquestes èpoques, o sigui que està molt bé. Crec que aquest va ser... Bueno, sí. Sempre utilitza el mateix cartell, no sé per què. Quatre ties i una foto de tot. Què més? Ah, sí. També està... Epa. El Saló del Manga. Que aquest sí que encara teniu temps, que és octubre, octubre, novembre, més o menys per aquestes dates. Aquest és el cartell antic perquè encara no han fet el nou, és massa aviat. Perquè si no teniu el Saló del Còmic, però el Saló del Còmic és més light, no hi ha tant friquisme. Però sí que hi ha. També està, un altre lloc de reunió és el Triangle del Friki,
Què és? Aviam, això és l'Arc de Triomf, aquí, aviam, però que ho assenyalaré. I això d'aquí, ah, que malament. Aviam, sí, aquí. Això d'aquí és l'Arc de Triomf, i aquí està la parada de metro d'Arc de Triomf. I el Triangle del Friki són un grup de botigues que, bueno, no és que formin un triangle exactament, però més o menys, aviam. No, aquí no. És, aviam, aquí hi ha una botiga, aquí hi ha una altra botiga, aquí hi ha dos botigues, aquí hi ha una altra, aquí hi ha dos més, aquí hi ha una altra i crec que aquí hi ha una altra. Crec que hi ha més perquè hi ha algun... No, aquí... No, aquí... Crec que hi ha un aquí també, que és l'octavo col·leccionista. Bueno, és igual. Com veieu, no, si es fa, no, crec que no faria un triangle, però bueno, es diu el Triangle del Friki. És un lloc, un grup de botigues on molta gent friki es comença, o es prepara o comença ja la seva vida friki. Aviam, aquí, bueno, seria el ninja, l'Alien Force Sale, que és una botiga nova, una botiga oficial de Magic, el Norma Comics, que potser alguns els coneixereu, que és la primera botiga que es coneix quan ets friki, o no. També està el Kaburi, l'octavo col·leccionista, crec. O, bueno, no me'n recordo ara. Aquí hi ha com una llibreria. No hi ha res, o sigui, llibreria... Aviam, si busqueu algú friki, aquí ho trobareu, i si no, és que no existeix. Però bueno, Warhammer, però això no és friki ni res. Bueno, ja sabeu, si voleu començar el friquisme o coses d'aquestes, heu de buscar per aquí, i per cert, sí, aquí he vist jo. Sí! Si aneu un dia, m'aviseu. M'envieu un missatge, qui em tingui, si no, pregunteu als vostres amics, perquè segurament algun tindrà. O si no, contacteu per mi pel YouTube. Aviseu, aviseu. Val, següent. On anàvem? Aquí. Vale, cosplay. Definició de cosplay, a la Wikipedia, en català, busqueu, perquè molta gent em m'ha preguntat: què, Edgar, què és cosplay? Pues és això, ho llegiu. Si no, podeu buscar fotografies. Lo que passa és que si fiqueu cosplay, un 90% de les fotografies us sortiran ties mig en pilotes, o ensenyant carn, o coses rares. Però l'altre per cent, pues, ja... Hi ha gent normal, per exemple, veis, aquí, bueno, això no. Aviam, hi ha cosplays molt, molt guapos, hi ha cosplays més guapos, aquest per exemple no, o sigui, això és no. Aquest, bueno, aquest encara, el Firefox, ai, Firefox. Bueno, hi ha cosplays molt lograts, us podeu fer un cosplay, és molt, o sigui, molt fàcil fer-vos un cosplay, el vostre personatge preferit. Busqueu roba per casa. Jo, el màxim que m'he gastat en un cosplay, de moment, han sigut uns 30 euros. No està malament per utilitzar el cosplay 3 cops a l'any. El Saló del Manga, el Japan Weekend i el Saló del Còmic. Així que... Allà, hi ha molts, molt guapos, això, us ho correu, feu-vos fotos, Facebook i tot. I allà, si triomfeu, escolta. I bueno, pues això és més o menys, bueno, uns consells frikis seria, aviam, no vulguis ser friki, o sigui, sigues friki a la teva manera. Si acostumes a anar amb gent friki, acabaràs sent friki, t'acabaran agradant els mangas, t'acabaran agradant els animes, però no animes One Piece, Detectiu Conan, bo, no. Animes amb noms japonesos, i coses rares d'aquestes temporades que duren només 15 episodis, no com One Piece que dura un any i mig. I Boladrac tampoc compta, han de ser són com animes que només coneguis tu. De mangas, más de lo mismo, ni Detectiu Conan, ni One Piece, ni Boladrac, ni Ranma, ni res. Han de ser, bueno, són d'aquests que llegeixes al revés, estan en català o en castellà, el que passa que en català es troben molts. I han de ser això, per exemple, podeu anar a... Aviam, us ho buscaré, submanga, per exemple, aquí està. Submanga, per exemple, aquí estan molt,
molt dels mangas que podeu trobar, que la gent els escaneja i els tradueix. O sigui, us el podeu trobar en japonès, en anglès, en català i en castellà. Hi ha una petita societat en català que els va traduint, però traduint en plan guapo, o sigui, eliminant del vocat el japonès o l'anglès i ficant el català. I per animes, d'anime és més difícil perquè el seu vídeo pues estan els drets i aquestes coses i llavors pues us heu de buscar una miqueta la vida per trobar. Potser trobeu alguna pàgina que surt l'anime del Naruto, però del One Piece no, i en una altra està la del One Piece i la del Naruto no. Més o menys, aviam, és buscar-vos la vida. A part que un friki fa això, buscar-te la vida per trobar moltes coses. I bueno, ser friki no és tan dolent. O sigui, friki a la teva manera, la gent et va dient friki, mira, jo sóc friki amb orgull, amb il·lusió, no? Però bueno, aviam, que et tachen de friki, bueno, vale, jo tinc professors que són frikis. Ai, profes frikis guais del Paraguai i coses així. Per això, sigues friki a la teva manera. Si no arribes al 10% de friki, mira, què hi farem? Poc a poc. Tens gairebé... Quan durem? 80 anys? 80 anys tens per ser friki. A lo millor arribes al 100% als 80 anys i et mors el dia següent. Hòstia, que pro, no, això? Bueno, aquí, això, aquest vídeo el faig en especial a una persona, ja ho ficaré a la descripció. I bueno, fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Suposadament aquest únic vídeo de la setmana, no sé. I gent, pues adeu-siau i fins una altra.